Doncs per mi la fe en Jesucrist és el do més gran que mai m'ha fet Déu. Amb la fe tot té sentit a la meva vida. M'ha ajudat, sense la fe, el sofriment, l'angoixa, la creu, no tenen cap sentit, la vida és absurda. En canvi, en la meva vida he pogut experimentar com gràcies a la fe, en els moments de tristesa, d'angoixa, de sense sentit, en els moments de sofriment, Déu m'ha sostingut, m'ha ajudat, m'ha donat esperança. La fe m'ha permès poder perdonar els altres, poder ajudar-me en el meu matrimoni, que hem passat moments difícils. La fe m'ha fet, a més, m'ha ajudat a sortir de mi mateix, a viure els altres, a no estar tancat, a viure, a tenir alegria, a poder tenir fills, molts, a poder compartir amb els germans. Jo l'he viscut la fe gràcies a una petita comunitat. He pogut alimentar-la amb els sacraments, amb la paraula, amb la predicació. M'ha ajudat a poder anunciar l'Evangeli i m'ha fet persona, podríem dir, i m'ha ajudat a tenir vida. M'ha donat alegria i m'ha donat esperança per la vida, malgrat les dificultats.